Hola, sóc el Mag Lluc i avui us he portat l'aparell més impressionant que tenim a dintre del món de la màgia. No us deixeu emportar per les aparences. Aquest aparell, en forma de joguina per gossos, ha deixat amb la boca oberta els científics més importants del món. I avui en dia, jo encara no sé com funciona. Davant de tots vosaltres faré que la pilota verda pugi, leviti i que s'aguanti aquí durant una estoneta. No parpellegeu. A la 1, a les 2 i a les 3. Toma! Jo sé que hi ha molta gent que està pensant «Oh, és que potser hi ha fils». Em sap greu dir-vos que no. No, clar, aquí la gent diu «No, és que els fils van de la pilota verda, passen pel tub i es connecten amb la blava». Bueno, tindria bastant de sentit, no? Més que res que si estires la verda, la blava puja, no? I de fet és el que jo pensava fins que vaig veure la pilota vermella. I vaig veure que si jo estirava la pilota vermella, també estava connectada amb la blava. Però si estirava la blava, pujava la vermella. Però recordem que abans, si estirava de la verda, la blava pujava. S'entén? Perquè jo no. I aquí anaven bé les coses fins que vaig veure la pilota rosa. I clar, la vaig haver d'estirar. I vaig veure que la pilota rosa i la verda també estaven connectades. Si estirava la verda, la rosa pujava. Però si estirava la blava, la verda pujava. I si estirava la verda, la blava tornava a pujar. Llavors vaig dir, deu ser una corda que va passant d'una banda a l'altra, no? I va connectant totes les pilotes. Llavors vaig dir, doncs mira, col·locaré mitja corda a cada banda. I si estiro la pilota rosa ara? Ho anem a veure. Si estiro la pilota rosa, doncs la blava puja i després la verda. Però recordem que si estiro la verda, la rosa segueix connectada. Llavors vaig dir, doncs l'única manera de saber com funciona aquest aparell és estirant fort, carregar-me'l i aconseguir tenir una corda sencera a cada banda. Però vaig veure que les dues pilotes seguien connectades per les dues bandes, a més. Llavors vaig dir, doncs trencaré aquest aparell perquè és l'única manera de que jo sàpiga com funciona. I aquí és quan em va petar el cap ja. Perquè a dintre no hi ha res. De veritat, això de ser mag a vegades és tan cansat.